Hola, com estàs? Hola, molt bé, tu? Bé, t'he de fer diverses preguntes. Super. Com vas començar a compondre? Doncs tindria uns 14 anys, 14-15 anys, i res, o sigui, sempre m'ha encantat la música. Llavors sí que hi va haver doncs, això, entre els 14 i 15 que doncs, se'm va despertar com aquestes ganes de començar a composar i de fer la meva pròpia música. I llavors doncs, bueno, vaig començar com amb els típics acords de tota la vida i doncs, intentar doncs, transmetre melodies, lletres i de més. I llavors, doncs, a partir d'aquí, la composició va anar evolucionant i també doncs, vaig anar com canviant una mica de gènere a nivell de composició. I vas començar primer amb lletres o la música? Normalment sempre començo amb la melodia. O sigui, o tinc uns acords que després hi acabo posant una melodia a sobre i després la lletra sempre és l'últim perquè realment és el que més em costa. I també hi ha vegades doncs, que de cop estic tan normal i em ve com una melodia al cap i és com, uau, anem a gravar-la al moment i a partir d'aquí doncs, ja busco els acords o el que sigui. Com saps quan una lletra és per aquesta melodia? Complicat. O sigui, perquè normalment, com primer sempre em surt la melodia o tinc uns acords als quals hi poso sobre una melodia, doncs a través d'aquella melodia i aquell ritme ja penso la lletra concreta per això. Sí que normalment sé de què vull parlar. Llavors, clar, si ja tens com prèviament una idea de què és el que vols transmetre o de què vols parlar en aquella cançó, doncs després és més fàcil que et surti com la lletra per al ritme concret. I què et va motivar per començar amb la música? Complicat, perquè realment el meu pare és músic, bueno, ara mateix no s'hi dedica, però llavors és com ja arrel d'ell i els meus pares em van apuntar a música a l'escola, que feien una cosa molt guai, que és com que dins del mateix horari escolar tu doncs, fas el que li deien la primària musical. I llavors doncs, fèiem llenguatge, fèiem cant coral, fèiem un munt d'assignatures relacionades únicament amb la música i fèiem doncs, paral·lelament això. I la resta de la classe que no volia dedicar-se a això doncs, feia altres assignatures. I llavors, a partir d'això, doncs, em van apuntar els meus pares a aquesta primària musical, que li deien, i llavors, doncs, arrel d'això, doncs, ja era com... Vaig començar a tocar la viola, després vaig tocar el baix elèctric i llavors, doncs, a mesura que vaig anar posant-me en el món de la música, doncs, que sí, el cant, guitarra, piano, ukelele, el que sorgís. I de les cançons que tens, quina és la cançó que més orgullosa estàs? Vuelve. La última de totes. Un temazo. Moltes gràcies. Sí, clarament Vuelve, perquè al final, o sigui, la meva idea d'aquesta cançó, o sigui, el que pretenia transmetre és com l'estima que els hi tinc a les meves àvies i era com la idea d'imaginar-me que elles no estarien ja doncs, aquí amb nosaltres, que o sigui, ara mateix sí que segueixen vives, però era com imaginar-me en algun moment que no hi fossin, per mi era horrible perquè les meves illes són com les persones que més estimo en aquest món. I sí que hi ha hagut algunes èpoques en què alguna d'elles doncs, ha estat molt malalta i doncs, arrel d'això va començar a sorgir tota aquesta cançó. I llavors és la meva preferida perquè a nivell melòdic és la que més m'agrada, a nivell d'acords també i la producció també és la meva preferida, sens dubte. Va ser brutal. És brutal. Gràcies. I en què t'inspires per compondre? Sap greu dir-ho, però o sigui, sempre que composo, rarament no passa això, però és quan estic trista o ha passat alguna cosa dolent. Llavors, clar, les pròpies cançons ja és com tot bastant dramàtic, però doncs això, és com em sento en aquell moment, necessito com expulsar-ho i llavors, doncs, arrel d'això
em sorgeixen com lletres així com més tristes, més dramàtiques. I llavors, clar, també la melodia doncs, sol ser més trista. M'he proposat de composar coses així més animades, però també és com... Per mi, Sally Ann és com sóc jo, és el que hi ha dins meu, i llavors pues, el que hi ha dins meu quan vull treure doncs, és totes les cançons que composo. O sigui que, per exemple, doncs, amb Aquelarre també estem composant coses que és un altre mood completament diferent, o sigui, però perquè també, clar, et poses en una situació molt diferent. No és com obrir-me en canal i expressar tot el que sento, sinó és simplement, vale, de què parlem? D'això? Val, doncs pensem una melodia, pensem una produ i endavant. Que guai. I es pot dir algun adelanto? De moment no se'm permet. Ni d'Aquelarre ni teu. Bueno, meu sí que tinc alguna producció que està a mitges i, òbviament, segueixo composant. L'únic que, bueno, encara no he plasmat com a l'estudi tot el que tinc, però sí. Traurem més coses en breus, seguríssim, o sigui, no hi ha dubte d'això. I hi ha algun artista que t'inspiri a nivell musical? Uau! Escolto molt R&B, per exemple, de les meves cantants preferides, artistes preferides, és Alicia Keys. O sigui, m'encanten les melodies que treu, la seva veu és increïble. I llavors considero que és una gran inspiració per mi. La Nati Peluso també m'encanta, o sigui, una altra també de les meves preferides. Però en general escolto com música molt diferent i últimament estic com escoltant música bastant més nova. Llavors també, bueno, escolto Morat, Russowski. Llavors, bueno, tinc allà una barreja estranya, però sí, vindria a ser això. I hi ha un artista que diguis, uau, vull ser com aquesta persona a nivell musical? Alicia Keys, o sigui, per mi és un referent molt heavy. O sigui, és que és això, o sigui, les veus, o sigui, la veu que té, els temes que treu, les produccions també, és increïble. I també com a persona em transmet moltíssim. Sí. Però em podria com arribar a sentir identificada en un futur com amb ella, però bueno, és una artistaza, o sigui, està a anys llum, òbviament. I alguna col·laboració que t'agradaria fer? Uau. A nivell ideal o que pogués... Un somni. Uau, com a somni, la Billie Eilish. Sí, penso que podríem quadrar molt a nivell tant musical com de lletra, com tot en general, perquè també, o sigui, té un mood molt semblant al meu. I, de fet, alguna cosa nova que vull treure, bueno, tira bastant cap a rotllo Billie Eilish, llavors. Que guai. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I doncs jo estic impacient perquè triguis nova música. Moltes gràcies. I doncs això. Molt bé, molt contenta que hagis comptat amb mi per aquesta entrevista i que segueixis escoltant música meva. Sempre. Merci.